Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada, benvinguts al Temps de Magazine. Avui anem a parlar de la participació dels més joves, de la ciutadania, de la infància, en l'activitat municipal, en el cas de Gandia, Pla Local d'Infància i Adolescència de Gandia 2020-2024. El que tinc així a les meves mans és una activitat que desenvolupa l'Ajuntament de Gandia, com el que diem, per a donar veu a escoltar els més joves de la ciutadania, però en la participació d'entitats, col·lectius. Anem a entrar al detall perquè són més de 300 pàgines les que conté aquest pla local. Així és que ja veuen a les quatre persones que m'acompanyen, convidades d'avui, per a conèixer el detall, el contingut i els objectius i cosa treballat aquest Pla Local d'Infància i Adolescència de Gandia. Entrem ja en matèria per a parlar d'aquest important document que té moltes línies de treball. Anem a conèixer-les al detall, però clar, primer hem de fer la presentació d'aquest Pla Local de la Infància i l'Adolescència de Gandia. I la regidora de la Infància, en aquest cas, Liduina Gil. Bona vesprada, Liduina. Bona vesprada. I també s'acompanya com a tècnica d'aquest Departament de la Infància, Carolina Cervero. Carolina, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta. Pla Local de la Infància. Molt de temps treballant en ell, més de 300 pàgines, que ara coneixerem el contingut. Però què és el Pla Local de la Infància de Gandia? Pues mira, el desembre de 2019, l'Ajuntament de Gandia, en el seu plenari, va decidir que Gandia se presentarà al segell de Ciutat de la Infància. Això què vol dir? Pues això vol dir que l'UNICEF, mateix Espanya, convoca cada any, convoca que els municipis puguin adherir-se a ser Ciutat de la Infància, i això porta que no solament el que serien les entitats locals, sinó tot el teixit social i tots els xiquets i les xiquetes puguem participar en un procés de fer un pla que portaran endavant aquests 4 anys. I això què vol dir aquesta llei? Aquesta llei vol dir que els ajuntaments han de complir en els paràmetres de lo que seria la Convenció de Drets dels Xiquets i les Xiquetes. O sigui, plasmar això en un document en el qual s'ha treballat tots els actius socials que tenim a la ciutat de Gandia, com estem parlant de Càritas, Assaem, Aznadat, Col·lectiu Obertament, Les Falleros, la Setmana Santa, doncs han treballat els col·lectius esportius, el que seria el preventori, si estem parlant, s'ha involucrat tota la ciutadania, més els xiquets i les xiquetes, des de lo que serien des de 9 fins a 12 anys, fent propostes i dient aquelles coses que li han agradat i no li han agradat, per a poder fer primer un diagnòstic. Per això han tingut la col·laboració d'una empresa de projectes infantils, que després parlareu amb elles. Entonces, hem replegat tot el seu sentir, aquelles coses que els agrada, el que no s'agrada, en un diagnòstic per a fer aquest pla que portarem endavant en els pròxims 4 anys. Un pla que està, pues, com a dir, negociat i planificat en tot. Per a fer-lo, aquest pla, què necessita? Pues fer una comissió tècnica. Hem d'agrair els 12 departaments de l'Ajuntament de Gandia que han participat en ell. Aquests 12 departaments, els seus tècnics, els seus regidors, han fet una aposta per recollir tot allò que es fa a Gandia en la infància i per recollir aquelles coses que a millor no fem i que hem de millorar. I després també el que seria tot el teixit social, com he dit abans, que han participat en fer aquest pla. I a més d'això, després una comissió externa que ha sigut formada, el que seria també a part d'agents externos, per tots els polítics, de tots els grups polítics de l'Ajuntament de Gandia. I he d'agrair pues, que este pla l'altre dia en el plenari es votara a favor, per tant, de tots els grups polítics. I això és molt important, perquè que aquest pla vagi a UNICEF Espanya en el reconeixement de tots els grups polítics fa que d'alguna manera es valori molt més. I per tant, ara, quin és el pas? Pues el pas és portar-lo, ja l'enviem ara a UNICEF Espanya per a veure si podem aquest reconeixement i aquesta llei. Que no és tan important a lo millor tindre aquesta llei com a tal, però sí el fet de que nosaltres, la nostra política en aquests 4 anys va estar marcada per aquest pla consensuat en tots, en xiquets, en xiquetes, en actius socials de la nostra ciutat i també, com no, en tots els grups polítics. Clar, suposa que aquesta ple participació, aquest consens polític,
és el resultat d'un treball ben fet, però quan comença tot el treball, suposo que haurà sigut passet a passet fins a arribar a aquestes més de 300 pàgines del pla, no? Exacte, ha sigut un treball molt laboriós, ha sigut un treball de més d'un any, d'un equip de 5 persones implicades a tope en este projecte, i ja 5 persones des de infància, no? Més a banda, a tots els companys, a tots els tècnics que s'han implicat als diferents departaments, perquè aquest pla és un pla de caràcter transversal. Vull dir, no és una cosa que només ha sorgit d'infància, sinó que ha treballat totes les àrees: benestar social, educació, participació ciutadana, cultura, esport, urbanisme, mig ambient. Hem tocat totes les àrees perquè ells es diguin tot allò que fan els xiquets, totes les polítiques que des de cada departament, que en són moltíssimes, es desenvolupen per a dur a terme les seues polítiques i van dirigides als xiquets, però el que pretenem en este pla és què estem fent als xiquets, és adequat per als xiquets, és el que els xiquets de Gandia volen. Anem a ordenar-ho, anem a proposar-nos quins són els objectius que volem assolir. Aquests objectius venen donats en la Convenció dels Drets dels Xiquets, val? I està dins del pla d'UNICEF. Aleshores, el que hem fet ha sigut recollir el sentir dels xiquets, recollir el sentir, tot el que s'està fent a l'Ajuntament, tot el que els col·lectius que treballen directament en els xiquets volen, persegueixen, intenten implementar en la ciutadania, ordenar-ho en un pla estratègic a 4 anys. És un pla on se recollixen, per una banda, els objectius que volem assolir de cara a la infància de Gandia, i és un pla on també se fiquen les polítiques, les directrius que tenim que seguir per a donar consecució a aquests objectius. O sigui, és la nostra línia de treball d'aquí a 4 anys, de manera que ja no és sols fer el pla, sinó que ara ve el més difícil, és implementar aquest pla. És anar treballant dia a dia, de la manera consensuada, perquè l'important d'aquest pla és que no és una cosa que hagi sigut només de l'Ajuntament, sinó que ha estat consensuat en els xiquets, s'ha escoltat als xiquets, s'ha escoltat a totes les associacions, membres de l'AMPA, centres educatius, ha donat participació a una xarxa molt important de col·lectius implicats directament en la ciutadania. Aleshores, aquest pla el que fa és recollir les diferents polítiques que anem a dur a terme, els diferents objectius que volem assolir. Hi ha una avaluació, ja no és sols de dir vaig a fer una política i vaig a implementar-la, sinó que hi ha una avaluació. Què vol dir això? Veurem si al llarg del temps les polítiques que estem implementant es busca l'efecte o tenen l'efecte que nosaltres perseguim, sí. Si donen a compliment aquests objectius. Si no, es redissenyarà, perquè el que volem és donar compliment als objectius que ens hem fixat i que d'aquí a 2 anys, quan UNICEF es faci l'avaluació, donar en escreix, complir en escreix tot allò que ens hem proposat i que ens han proposat des de xiquets, perquè és un pla per a xiquets i fet amb els xiquets. Que és un procés d'aprenentatge, dels propis tècnics, i del propi ajuntament, dels propis regidors, perquè és, en el dia a dia és un continu d'anar fent i modificant conforme demanen els xiquets i les xiquetes de la ciutat. Per tant, totes aquelles polítiques que anem a fer a partir d'ara van a tindre que veure en aquest pla, sí. Vale, d'avaluar-lo, de fer el seguiment i de veure què coses hem implementat, què coses fem bé, què coses no estem fent bé i què coses potser no arriben a la nostra ciutadania més menuda, i sempre intentant que ells tinguin aquests drets i que puguin evolucionar, mateix, com a ciutadans de la nostra ciutat, en tots els drets que tenen des de la infància, que de vegades encara està molt deixat, encara n'hi ha xiquets que estan patint avui en dia situacions molt greus, situacions de fam, com estem parlant avui en dia, les estadístiques que n'hi ha de xiquets xiquetes que no arriben en les seues cases a arribar a final de mes, la que sí. Tenim una pobresa. Per tant, este pla incideix en tot això, de que hem de treballar en tot aquests punts de vista i sobretot que va ser avaluat per el que seria també cada 2 anys va estar avaluat i per presentar-se a UNICEF, perquè aquesta llei no te'l donen gratuït, no? És a dir, si tu no has fet aquestes polítiques als 2 anys i ho envies a l'avaluació i als 4 anys te retiren aquest segell. Per tant, sí. És un tema d'una avaluació i un treball continu. I d'això es tractava el tindre els criteris i els paràmetres ben establerts, ben fixes per a aquest resultat exitós, per no començar, per començar. Es va
Tot això es ve del context del Consell de la Infància, d'ací de l'Ajuntament? Exacte. Primer que res és, un, és el projecte que ha liderat des de l'Iduvina, des de la Regidoria d'Infància, i el que persegueix és obtenir el segell de reconeixement com a ciutat amiga de la infància. Este programa, que està liderat per UNICEF, el que dona és que Gandia serà un, dona la garantia, no?, de que Gandia és una ciutat que escolta els xiquets, és una ciutat que vol donar acompliment als drets que s'arrepleguen en la commemoració dels drets dels xiquets aprovada per l'ONU, i és una ciutat que es preocupa i persegueix per donar pues, acompliment a les polítiques de, dels nostres menuts. Per tindre aquest segell, pues, mos demanen això, ens demanen que tenien que tenir constituït un Consell de la Infància, que tenien que tenir una comissió interna, que és una comissió de treball, que tenien que tenir una comissió externa que agafa tota la ciutadania i agafa també tots els grups polítics que hi ha en el municipi. Tant, són uns requisits que te demanen que tinguis tindre. Entonces, el primer va ser constituir aquest Consell, que ha sigut el motor que després mos ha permès arribar també on estem. I bueno, també gràcies a la gran empresa que ha col·laborat amb nosaltres, que sabe que és Iniciatives Infantils, que la veritat és el projecte, perdó, Projectes Infantils, que és una empresa que ens ha ajudat a poder plasmar tot això, o sea, tota aquesta documentació, tota aquesta informació, poder-la d'alguna manera fer-la en una manera planificada, en una manera organitzada per a poder presentar-nos el que seria a Ciutat de la Infància. Sí, ara, sí. Ells ens han portat de la mà, de fet ha sigut una tasca important i estem supercontentes d'haver pogut treballar en elles. Dona gust, no?, treballar a professionals. Ara parlarem amb Daniela Llana, que són representants, representació de l'empresa Projectes d'Infància, per a que coneixen aquest contingut, no?, els passos i el resultat, no?, que hi ha en aquestes, insistim, 300 pàgines del Pla Local de la Infància. Però, clar, tal vegada alguna de les persones que està escoltant-nos, veient-nos, diga, escoltar a la infància, però són xiquets, són xiquetes, en aquestes edats són conscients del que es pot fer, del que no es pot fer, és a dir, aportaran coses entrellat o no? I es poden sorprendre. Efectivament, la veritat és que tots els plenaris que fem, bueno, ens sorprenen això, la participació, sí, i les propostes. Les propostes que de vegades, bueno, d'altres grups polítics me deien l'altre dia, bueno, però és possible que això isga d'ells sense que tinguin, sí, algú que estiga. Pues sí, és d'ells sense nosaltres, perquè el que comentem, que el Consell de la Infància, cada ells se reuneixen una vegada al mes, antes era presencial, ara és online, degut a la pandèmia, però bueno, en les propostes que fan, nosaltres no intervenim. O sea, jo salude i ja es deixo treballant en la coordinadora que tenim també, que coordinaneix conjuntament en Carol, que coordineix les reunions i es fan les seues propostes i també les seues demandes. I molts dels projectes que hem fet en aquests moments que estan portant-se a terme ha sigut gràcies a les seues propostes, no? Clar. Que l'any passat, o sea, van fer alguns projectes d'anar a l'hospital a visitar els xiquets que tenien càncer, van fer projectes d'anar també a el que seria en Nadal, acompanyar la cabalgata de Reis, d'anar a aquests xiquets que tenien menys, que tenen menys diners i que no poden tindre regals com pertoca. O sea que en tot moment la seva iniciativa, o sea, gravar programes en el, quan estaven confinats, de donar ànims als xiquets i per a que menjaren de manera saludable, el que utilitzaven la mascareta. O sea, han sigut propostes que els han portat endavant gràcies a la seva iniciativa. Com dèiem, és però els nanos fan unes propostes, sí, de moltíssima qualitat i tenen una visió que tal volta nosaltres ja hem perdut. Aleshores ens desperta un nou punt de vista que cal tindre ser en compte. Pot ser un referent i donar-nos una lliçó més de quatre vegades. Moltíssimes gràcies, Carolina Liduvina, per fer aquesta introducció. I ara anem a conèixer el detall amb Daniela Llana, de l'empresa Projectes d'Infància, el contingut d'aquest, que com dèiem, així el tenim, són més de 300 pàgines. Es podem imaginar el treball que ha suposat per arribar ací. Anem a conèixer el detall d'aquest pla. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres amb aquest assumpte. Seguim nosaltres en aquest magazín i anem ja al contingut d'aquest pla local de la infància i adolescència de la localitat de Gandia a desenvolupar des d'ara fins al 2024. Anem al detall. En representació de l'empresa valenciana Projectes d'Infància, Ana Calvente, buenas tardes, Ana. Hola, buenas tardes. Y Daniela Martínez. Daniela, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, vamos al detalle. Este plan se divide en dos partes, ¿no? Comentarme. Sí, el plan se recoge una primera parte diagnóstica, donde se hace una foto fija de la, sí, realidad
de la infancia y la adolescencia en el municipio de Gandía. Con aspectos positivos y aspectos negativos, que ahora intentaremos poner algunos ejemplos. Y luego a partir de ahí, esa es la base, y la segunda parte... Sí, la segunda parte se basa precisamente en el análisis de ese diagnóstico que se ha hecho en primer lugar, en esas fortalezas y en esas debilidades, y se prepara toda una programación, una declaración de objetivos y una hoja de ruta que nos ayudará a aprovechar las fortalezas ya detectadas y a compensar esas deficiencias o déficits que habíamos observado siempre respecto a la infancia y la adolescencia del municipio. Antes de ir al contenido, claro, Daniela, estamos hablando de la empresa Proyectos de Infancia de aquí del territorio valenciano. No es el primer plan que desarrolla vuestra empresa, ¿no? No es el primer plan que desarrolla. Nosotras tenemos ya una trayectoria de pues casi 10 años de experiencia en temas de infancia y de gestión de planes en municipios de aquí de la Comunidad Valenciana. Estamos hablando de un documento que cada vez es más importante, hay mayor conciencia por parte de las administraciones públicas. ¿Eso habéis notado vosotras en estos 5 años de trayectoria de la empresa, que cada vez, afortunadamente, se piensa más en este colectivo más joven de la sociedad? Correcto, sí, esto lleva una trayectoria, como tú bien dices, corta, desgraciadamente, sí. Pero por otra parte es verdad que la conciencia de cada vez más municipios de trabajar con la infancia, no para la infancia, ¿no?, que es como siempre, porque si nosotros hacemos un balance de todas las actividades que se hacen dirigidas a niños, a niñas y adolescentes en cada municipio, pues evidentemente son muchas, desde siempre. Sí. Pero trabajarla para ellos no es lo mismo que trabajarlas con ellos, ¿vale? Contando con su participación, con su opinión, con sus necesidades, con sus carencias, con sus fortalezas, eso es lo importante. Entonces ese es el nuevo paradigma, ¿no?, en el que nos movemos ahora. Los planes recogen pues esas políticas de infancia que realiza cada ayuntamiento, pero contando siempre con la opinión de los niños. Vamos al caso de Gandía. Bueno, supongo que soy en la empresa hay diferentes perfiles profesionales que se dedican a elaborar un plan local de infancia. Bueno, en nuestro caso las dos somos psicólogas. Es el perfil profesional que tenemos, pero en principio cualquier persona que tenga formación en infancia y sobre todo en el estadio evolutivo, ¿no?, de la infancia y de la adolescencia podría desarrollar un plan de infancia. Vamos al contenido exacto del plan local de Gandía, que ahora hay que ponerse manos a la obra en base a ese trabajo que habéis elaborado desde la empresa Proyectos de Infancia. Claro, decíamos, en la primera parte del plan, virtudes y aspectos más negativos que hay que trabajar sobre todo. No sé, un balance primero general del resultado obtenido. Las virtudes son muchas, muchísimas. En Gandía es una ciudad muy potente en cuanto a recursos a la ciudadanía. Entonces, por ejemplo, todas las medidas de protección a la infancia y la adolescencia son suficientes, la red educativa, los servicios, la oferta educativa que ofrece Gandía en todas las etapas educativas hasta la superior es riquísima. Fortalezas, muchas, debilidades también las hay, sobre todo la participación. Es lo que decía, ¿no?, Daniela, siempre hacemos cosas para ellos, pensando en su protección, ¿sabes? Sobre todo los categorizamos a la infancia como sujetos de protección y no tanto como sujetos de derecho. Entonces, hemos de construir ciudades que sean una buena ciudad para todos y todas, independientemente de la edad que tenga. Una ciudad adecuada en la que pueda vivir un niño, podrá vivir mejor cualquier ciudadano o ciudadana. Claro, tenemos que tener en cuenta que la participación es un derecho fundamental de toda persona, de todos los ciudadanos, y los niños también son ciudadanos. Sí. Entonces la participación infantil es la más olvidada desde siempre. Es verdad que es un colectivo que por su condición de menor de edad pues tiene menos posibilidades, menos autonomía, menos competencias para ejercer ese derecho, para luchar y reivindicar ese derecho. Otros colectivos que históricamente también han estado olvidados o discriminados pues han tenido la capacidad de poder hacer esa lucha. Sí, los niños no. Los niños, las niñas y los adolescentes hemos tenido que ser personas comprometidas con esa etapa y con esa causa, evidentemente, los que estamos luchando y los que estamos trabajando porque esos derechos, que son
perfectamente suyos, pues se den y se cumplan en los municipios. Y son las políticas locales las que tienen que favorecer este trabajo, ¿vale? Eso desde la política local, desde la más cercana. Claro. Y supongo desde muchas políticas, desde muchos, por lo que comentaban antes Carol y Liduina, ese planteamiento transversal. Es decir, hay un sinfín de políticas en las que mejorar esa participación de la infancia. Claro, el artículo 12 de la Convención de los Derechos del Niño, que es el que regula un poco el derecho a la participación, pues dice que los niños deben opinar y ser escuchados en todos aquellos temas que les afectan. Si pensamos qué tema le afecta a un niño, pues nos piensa un área municipal que no tenga relación con ellos. Claro. No hay ninguna. Urbanismo. Claro, ellos son peatones puros, además. Tráfico les afecta, les afectan los parques, los jardines, la sanidad, servicios sociales. Les afecta lo mismo que nos afecta a nosotros. Es que son un ciudadano más. Y yo supongo que esa parte más negativa en la que trabajar, que habéis dicho, la falta de participación, no es nada exclusivo de Gandía. Eso será algo, desafortunadamente, más general, correcto, que se dará en todas las poblaciones en las que trabajáis. Sí, sí, correcto. Es así. Eso es, lo acabas de definir perfectamente. No es algo exclusivo de aquí. Es una condición, pues, que sucede en todos los municipios en los que empezamos a trabajar con estas políticas. Entonces, bueno, es la asignatura pendiente que todos tenemos y en la que afortunadamente se está haciendo consciente y se está trabajando para compensar esa desigualdad. Yo no sé si a la hora de encontrar esos defectos o esas virtudes, ¿trabajáis bajo algunos criterios, algún esquema cerrado, algunos parámetros estándar, podríamos decir? Sí, nosotros todos los proyectos que elaboramos los hacemos siguiendo estrictamente la metodología que recomienda UNICEF dentro de su programa Ciudades Amigas de la Infancia. Entonces, hacemos exactamente un poco las directrices que ellos marcan, porque tiene una amplísima trayectoria en la reivindicación de los derechos de la infancia. Entonces, tienen programas ya muy consolidados, que de probada eficacia, ¿no?, en la aplicación en los ámbitos locales. Si pasamos a la segunda, bueno, tengo yo aquí, podéis ojear vosotras, porque ahora os voy a preguntar si respecto a la segunda parte, porque estamos hablando de ese análisis, digamos, esa radiografía de la población infantil, la segunda parte, ¿cómo concluye o cómo arranca esa segunda parte o qué plantea? Pues bueno, un poco lo que estábamos comentando, ¿no? La segunda parte arranca a partir de la valoración y del análisis que se hace de ese diagnóstico, ¿no? Una vez analizada la situación de la infancia y la adolescencia en estos momentos en Gandía, pues hacemos una valoración. Bueno, no lo hacemos solo nosotras, evidentemente, sino esto ha sido un proyecto participado por casi, vamos, por todas las áreas del ayuntamiento, por todas las entidades, los niños. Entonces, esas conclusiones que destacan las debilidades y las fortalezas que tiene la realidad de Gandía es el punto de arranque o de partida de esa planificación. La planificación de lo que consiste es en una serie de actividades de cada una de las áreas municipales que se compromete a llevar a cabo a fin de aprovechar esas fortalezas, esas virtudes que tiene la ciudad de Gandía y compensar o mejorar aquellas debilidades. Entonces, claro, estamos hablando de casi 200 hojas de planificación, ¿vale?, donde se recogen, pues, todas las actividades área por área. Y bueno, pues, o sea, mucho trabajo por hacer. Mucho trabajo por hacer. Bueno, a partir de ahora, mucho trabajo hecho y mucho trabajo por delante. Exactamente, exactamente. El trabajo está prácticamente hecho. El plan lo único que hace es recoger y blindar esas políticas, ¿no?, bajo un mismo marco, ¿no?, bajo el marco de la Convención de los Derechos del Niño. Y es que muchísimas de las cosas que se hacen son perfectas, ¿vale? Entonces, simplemente a partir de esas debilidades que se han detectado, lo que se ha hecho es ampliar o añadir una serie de acciones para compensar esas debilidades. Entonces, bueno, pues ahora estamos en ese reto de ver cómo vamos a ir consiguiendo que se cumplan esos objetivos. Entonces, son 4 años por delante para trabajar estas hojas de ruta, ¿no?, que habéis establecido. Sí, el plan en principio debe contemplar, pues, un periodo a medio plazo para dar tiempo a ver y poder valorar el impacto que el plan tiene sobre la sociedad de Gandía.
Normalmente tiene una programación anual y una memoria anual que ya te va dando pistas de lo que vas consiguiendo y de lo que tienes que ajustar porque no estaba claro, porque no te ha dado el fruto. Haciendo paradas, ¿no?, durante toda la carrera. Exacto, exacto. Uh-huh. Luego hay una gran parada central a mitad de plan, uh-huh, que es donde sí que tienes que presentar a UNICEF una valoración de ese impacto, ¿no?, y luego una valoración final. Uh-huh. Y necesariamente, pues luego hay que elaborar un nuevo plan a otros cuatro años vista y... Claro, a partir de ahora lo que se necesita es trabajar, ¿vale?, con otra perspectiva. Entonces, todas las actividades que se han planificado, de las que la mayoría ya se estaban realizando, la diferencia es que vamos a tener unos indicadores de cada una de esas actividades que nos van a decir si está funcionando, si estamos consiguiendo ese objetivo que nos marcamos. Bueno. Entonces, eso es un poco, digamos, la diferencia en el método de trabajo que a partir de ahora tendremos que implantar, no solo en lo que son las áreas puras del ayuntamiento, sino todas las entidades, las asociaciones que han participado y que también han ofrecido su gestión, ¿vale?, para contribuir a lograr estos objetivos. Entonces, esos indicadores son los que tenemos que tener muy en cuenta y tendremos que ir valorando para que constatar si realmente estamos cumpliendo el objetivo que nos marcamos. Bueno, al sonido de las campanas de la colegiata, llegamos al final de esta entrevista. Vemos que hay mucho trabajo hecho. Se conocen las debilidades y las fortalezas de la población infantil, adolescente. Sabemos que se trabajará y mucho para que ese camino llegue a buen puerto y se consigan esos objetivos para que digamos que Gandía es una ciudad amable, amiga de la infancia, y se piensa y se trabaja con ellos a partir de este plan local de infancia y adolescencia. Exacto, muchísimas gracias, Ana y Daniela, un placer. Igualmente, gracias. Pues hemos dado tres, el punto y final a este test de Magasí, ya veo en este mal esporte del Ayuntamiento de Gandía, que es Aon Estreballa, y no només responsables polítics, sinó també tècnics dels diferents departaments, de les diferents àrees municipals, i també col·lectius, entitats, associacions que també diuen la seua per a beneficiar aquesta participació, augmentar i fer-la real, la participació de la població infantil. Així és que comença ara de posar en marxa el contingut d'aquest pla local de la infància i adolescència de la ciutat de Gandia. Quatre anys per davant, i anirà mirant-se amb lupa que tot aquest procés vagi pues, a aconseguir el resultat que es vol aconseguir. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció. Ja sabem que també es poden acompanyar a través de la pàgina web telesafor.com. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així en el magasí. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.